anys d'arribada. I això ja no pot trigar. Aquí ho tenim. Sí senyor, aquest aplaudiment. Carles Casero saludant el públic. Sí senyor, això és l'ocasió. Vinga, que ja tens aquesta mare mortra. Aquests 25 anys que te contemplen, senyor. Vinga, per molts anys, enhorabona. Vinga, guanyador. Allí tenim dorsal 753, segon classificat, molt bé, molt bé. Vinga, més arribades. 3,86, molt bé, vinga, el tercer. Vinga, com sempre estàvem amb 1h12, aproximadament.